Prats, doctor en Història Moderna i catedràtic de l'UB, com poden llegir en el dossier que hem preparat per tots vostès, i que ens parlarà sobre la Universitat de Cervera, que és el tema, com havíem dit, en la introducció bibliogràfica que hem fet de la seva especialitat. Per tant, durant 45 minuts parlarem d'aquesta iniciativa, dels seus antecedents, les repercussions, etcètera, que té, i de les implicacions ideològiques, implicacions socials que comporta aquesta universitat que tanta bibliografia ha generat i tantes repercussions ha tingut. Per tant, és un plaer poder-lo tenir per parlar d'aquest tema, perquè quan una persona ha dedicat tants anys a l'estudi d'un apartat, segurament tindrà problemes per veure què és el que pot explicar. Tot no ens ho podrà dir, però segur que la síntesi que faci ens serà molt útil. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies, doctor Figueres. En primer lloc, agrair al doctor... Ara... Agrair al doctor Figueres la generositat que ha tingut en convidar-me a participar en aquest acte, en aquest simpòsio, i reconèixer que quan he sentit la seva intervenció, ara li demanava aviam on es pot llegir, perquè he treballat algun temps sobre aquestes qüestions, el millor recull bibliogràfic que jo he sentit mai ni he llegit mai. Per tant, jo crec que és una aportació important, i dintre d'aquesta aportació ha citat algunes qüestions sobre la Universitat de Cervera, que és una universitat de la que s'ha escrit bastant, encara que, com diré inicialment, no sabem tant, perquè la Universitat de Cervera ha tingut aquest estigma de la seva fundació que ha d'alguna manera condicionat molt el que es diu d'aquesta entitat, però clar, aquesta entitat va ser l'únic centre universitari de Catalunya durant 117 anys i, per tant, és una institució que, independentment del seu origen, va ser molt important, perquè va passar tothom que volia ser advocat, metge, graduat en cànons o en filosofia, doncs per aquelles contrades i per aquelles aules, i per tant va tindre una influència molt important en la vida cultural de Catalunya, independentment de que a Barcelona, com ahir quan presentàvem el llibre de Sol de Vila vaig dir, doncs Barcelona es va dotar també d'unes institucions culturals i científiques molt més importants de lo que a vegades s'ha dit, perquè eren realment la renovació del pensament en l'àmbit tècnic i en l'àmbit científic va entrar per les institucions que estaven a la ciutat de Barcelona i no, com diré després, per la Universitat de Cervera. En qualsevol cas, tinc que dir que la Universitat de Cervera és mal coneguda. És mal coneguda perquè no tenim encara els estudis que la poden homologar a altres entitats similars europees i algunes de la resta d'Espanya, espanyoles, en l'àmbit de la historiografia. Per exemple, en els últims 20 anys el que s'ha estudiat de les universitats no era tant la història institucional sinó com la història social de les universitats, les aportacions de Kagan, de Chartres, dels germans Peset, dels historiadors, s'han fixat més en què hi havia dintre de la universitat, quines eren les poblacions estudiantils i, sobretot, quina influència tenien aquestes poblacions, aquests estudiants, després en la vida política i social. Allò, els estudis sobre els manteístes, sobre la seva inserció en l'acord, sobre els lobbies que formaven després de la universitat, en funció de les universitats, o del tipus d'estudiant que era dintre de la universitat. Tot això sobre aquesta casa de Cervera, aquesta universitat, no ho tenim. Com tampoc tenim, desgraciadament, encara que cada dia s'ha avançat una mica més, una història intel·lectual de la universitat. Coneixem personatges, coneixem Finestres, el que s'ha fet algun estudi, coneixem Llacerdou, coneixem algun personatge, però una història de la universitat des del punt de vista de lo que en els països del nostre entorn diuen una història intel·lectual o història de les idees, que és estudiar la producció cultural en el context cultural de l'època, d'aquesta mena no tenim estudis, només que algun recent
i que jo diria que de molt interès, com és l'estudi de Llaquet sobre el pensament de Canos, no? Però clar, en un segle on arriba la raó com a element, diguem, d'una renovació del pensament, la secularització del pensament, en un moment que estem construint les primeres teories sobre la societat des del punt de vista, diguem, contemporani, no? Adam Smith, Rousseau, etcètera, etcètera, amb una producció com l'Enciclopèdia, que d'alguna manera posa en ordre tota aquesta renovació europea de lo que diguem el segle de les llums, estudiar el context, aquest context i el pensament que aporta la universitat en aquest context, doncs jo diria que falta per fer. Per tant, jo diria que és una institució que encara té per estudiar molt. Té moltes qüestions que es tindrien que continuar investigant i avui en dia jo crec que n'hi ha, com després diré, materials de fons documentals que ho permetrien d'alguna manera. El que sí que s'ha estudiat de Cervera és la història institucional, la història de la institució. No tant al segle XIX com a principis del XX, amb una obra que jo crec que és l'obra més sòlida i que és equivalent a totes les obres que fan quasi totes les universitats espanyoles, que és la història de la institució per la part de dalt, diguem, del govern, de les càtedres, de les facultats, que és l'obra de Rubio Borràs, Manuel Rubio Borràs era arxiver i bibliotecari, el director de la biblioteca de la Universitat de Barcelona, i ell va ser el primer que va ordenar a l'arxiu que procedia de Cervera, són 140-150 caixes metàl·liques, que ara per cert estan fent malbé els documents perquè desprenen un producte que fa malbé el paper. Aquestes caixes és un desordre absolut, tinc que dir, jo les he llegides totes, però és un desordre absolut, excepte les 20 primeres caixes, que són les que ell va arreglar, en Rubio Borràs, i ell publica dos volums gruixuts, un de l'any 1915 i un altre a 1916, que és la història de la Real i Pontificia Universitat de Cervera, on pràcticament exhuma, posa en coneixement general la principal documentació, no tota, no tota, perquè hi ha alguna part, en aquella biblioteca n'hi ha una falla, jo diria que és un robatori, de dos volums enquadernats en un sol llibre, en què són totes les normatives petites i grosses de la universitat i que només he trobat un exemplar a l'Històric Nacional i un altre que vaig comprar jo amb un llibreter de vell i que regalaré a la universitat del dia que en jubili, i és el que no va poder consultar Rubio Borràs. Aquesta obra devia ser sostreta de l'arxiu abans de que Rubio la conegués, no? L'obra de Rubio Borràs, que és una bona història institucional, és una obra, com poden comprovar si la consulten, escèptica, és una obra que simplement explica el que va ser la universitat en quant a estructura, tipus d'estudis, algunes qüestions, ell va fer després, s'ha citat, una monografia sobre els estudiants, motines i algarades, no? Doncs allà posa alguna cosa sobre motines i algarades, i d'aquella època fins ara no ha hagut cap història més. N'hi ha una que es pot citar, que és la d'un claretià, Federico Avila, un claretià que va estar molt temps a Solsona, però va estar un temps llarg a l'edifici de la universitat, que va ser convent claretià des de finals del segle XIX fins pràcticament a la Guerra Civil, sense pràcticament, fins a la Guerra Civil, i aquest Federico Vila, que era un home que després va estar aquí empresonat en un vaixell, ciutat de Cullera, i després va fugir, però el van enxampar a Torredembarra, allà va ser fusellat. Ara mateix està en procés de beatificació. Doncs Federico Vila va fer una altra obra, també de 500 planes, una obra gruixuda, que pràcticament fa el mateix que Rubio Borràs, però incorpora elements de l'arxiu personal, de l'arxiu d'Almases, de l'arxiu municipal i algunes obres d'alguns autors, una biografia de Finestres que va fer el pare Gallissà. De fet, és el mateix. De fet, l'obra de Rubio Borràs no es pot considerar una història de la universitat, sinó és una història laudatòria dels professors de la universitat. És la diferència en Rubio Borràs.
Aquesta obra de Rubio, perdó, de Rubio Borràs, de Federico Vila, doncs va ser reeditada fa no gaire anys, bueno, no gaire anys, jo dic no gaire anys perquè tinc l'edat que tinc, però potser fa 20, o 25, però ja dic no gaire anys, amb un pròleg del pare Batllori, i per tant és una obra que encara es pot trobar. No? Aquestes dues obres són les que fan servir documents, perquè tota l'altra bibliografia anterior pràcticament no fa servir documents. Parla dels tres o quatre documents coneguts, que és el decret d'erecció, el decreto de d'erecció i algun document més. Bofarull sí que entra a l'arxiu de la Corona d'Aragó, a l'ACA, i sí que aporta alguns documents nous, Bofarull, a Olèstia també una mica, però pràcticament les úniques obres que aporten documentació són aquestes dues, que són l'obra de Rubio Borràs i l'obra de Federico Vila. Després hi ha una part de documentació que també aporta el pare Ignasi Casanovas, que és l'epistolari de Josep Finestres, que són dos volums interessantíssims, no tant per conèixer la universitat, sinó per conèixer la vida dels universitaris, aquesta passió que tenien per la xocolata, aquestes cartes que feia amb els amics de Barcelona, on era una excusa parlar de lo que fos, perquè al final sempre deia, et pregaria que m'enviessis una molienda de xocolata, aquesta passió per la xocolata, en un terreny allejat, lluny del port, i la xocolata entrava aquí del port, però és molt interessant, dic, la xocolata com a anècdota, és riquíssima, el cartulari de Finestres, no? Però pràcticament aquesta era la documentació. Jo diria que a partir d'ara n'hi ha moltes més possibilitats d'estudiar la Universitat de Cervera. Per dues raons. Per una banda, perquè hem tingut la sort de trobar l'arxiu de Cervera, que no es coneixia. Que vaig tindre la sort de trobar-lo. En aquest sentit, doncs, vaig fer d'investigador, però tipus Indiana Jones, quasi, ara us explicaré. I després perquè el context historiogràfic ha millorat tant que ara ens permet, teòricament, entrar a la història de les universitats, com he dit abans, des d'una altra perspectiva que no és la clàssica de la història de les institucions, que era el que s'havia fet fins ara. Avui n'hi ha un arxiu extraordinari, l'Arxiu Històric Nacional, que no es coneixia i que després d'estar dos mesos picotejant per allà, doncs a la doña Vicentita Cortés, que era la directora de la secció de Consejos Suprimidos, i va dir, doña Vicentita, aquí debe d'haver un arxivo de Cervera. Pues no lo hay. Pues debe d'estar. Pues no lo hay. I com era valenciana, i jo també, doncs això em va servir per familiaritzar-me una mica amb ella, per parlar de les falles i la paella, i un dia li vaig dir, doña Vicentita, ¿podíamos ver lo que no tiene usted catalogado? Dice, baja usted conmigo. Hi havia tota una ringlera de 60 lligalls, quasi de 30 centímetres cada un, a dalt d'una pestageria molt, molt alta, que deia Universitat de Aragón. Jo dic, miri, doña Vicentita, tendria que bajar-me un... Esos de Aragón. Jo, bájeme uno. Clar, va baixar un dels 65 lligalls, n'hi ha quasi 20 i pico, que són la història de la Universitat de Cervera en documents. Els expedients complerts, cosits, expedients de 80 anys, perquè a vegades un pleit durava molts anys, no? Perfectament organitzats, i que era de la Corona d'Aragó, no era d'Aragó. Hi havia Gandia, hi havia València, però bàsicament era aquesta la universitat que tenia més documents, perquè com ara diré, era la universitat que depenia directament del govern. I per tant tenia tota la documentació. Clar, aquesta documentació està per explotar. Jo vaig explotar la que vaig poder, però jo diria que l'investigador de les universitats catalanes allà té un filó encara, no? I un filó impressionant per fer tot això que he dit abans, història intel·lectual, història social. I després hi havia una altra part que ningú havia anat a veure mai, que jo sàpiga, que és en l'Arxiu General de Simancas, tota la part que ens serveix molt per estudiar la fundació i la creació de la universitat i la supressió de les anteriors catalanes, que gràcies a aquest arxiu l'he pogut esbrinar
i clar, no és exactament com s'explica, que és l'arxiu del Confessor Real i l'arxiu de Gràcia i Justícia, del ministre d'Educació de l'època. No? I el Confessor Real, que va ser el manipulador d'Ubanton, diversos confessors jesuïtis que van ser els artífecs reals de la fundació i allà es veu per què es va fer. Per tant, jo diria que aquí n'hi ha molt per fer i per tant jo el que puc explicar no és la història de la Universitat de Cervera, sinó alguns trets que jo he pogut esbrinar amb els anys que he tingut estudiant aquesta qüestió, que han sigut diversos, i que intentaré sintetitzar amb aquesta intervenció. No entraré en mil detalls que podrien entrar o mil aspectes que podrien entrar, sinó simplement faré una relació de la història d'aquesta institució amb el context de l'època en l'àmbit social i polític, bàsicament. No? Per tant, quan diu el títol de la conferència és la Universitat Borbònica, no? Borbònica vol dir que els borbons tenen una política. Doncs aquesta institució en relació a la política dels borbons. No dedicaré temps a la fundació perquè i a la creació de la universitat i a la supressió dels altres perquè això seria motiu d'una altra intervenció. La tesis que jo defenso i que intentaré explicar molt breument és la següent. Aquesta universitat que es fa, com diré després, gràcies al desmantelament institucional i la derrota catalana, es pot fer, si no, no s'hagués fet mai, encara que hi havia veus que deien que feia falta una reforma universitària, el mateix Feliu de la Penya doncs ja diu fa temps, escolta, això tindria que mirar-se d'arreglar perquè Solsona venia els títols, vi que estava en litigi en Barcelona perquè no podia donar llicenciatures, hi havia alguna universitat conventual que no era considerada pels de Barcelona com a tal. Aviam, hi havia un debat anterior, que ve del segle XVII, no és un debat del XVIII, però independentment de la fundació i de la supressió de les altres, una vegada fundada, jo intentaré explicar què volen fer els que la funden, què passa després i quin és el balanç general d'aquesta institució. Començaré per el balanç. El balanç és que és un fracàs. És un fracàs com a institució en funció de les aspiracions que durant alguna part del segle XVIII tenien els il·lustrats de la cort. És un fracàs. Cervera no és una renovació en relació al conjunt d'universitats dels 700. Totes són una mica un llastre cultural, excepte excepcions, com podem trobar a la Universitat de València, la Medicina, alguna cosa a Oviedo, alguna cosa a Granada, una mica a Sevilla, però en general les institucions universitàries són un desastre. Entès el desastre com a elements de renovació intel·lectual i cultural o com posar-se al dia en el que era el pensament il·lustrat de l'època en l'àmbit europeu. Són un desastre. Aquesta és la conclusió a la que jo arribo. La fundació ve de la mà de lo que Domínguez Ortiz parla del reformisme. No? Domínguez Ortiz parla que el reformisme borbònic que situa bàsicament a partir del regnat de Carles III, Domínguez Ortiz parla que en els primers anys de Felip V hi ha una tendència que ell diu prereformista, que jo més que prereformista la qualifico de regalista, però que en elements reformistes, i aquesta universitat és fruit d'aquesta tendència. Tendència que ràpidament fracassa perquè creen un model d'universitats que és atípic, que no funciona, que hi ha una desgana per part de la corona posteriorment davant del model, i quan arriba tot l'àmbit de les reformes universitàries que expliquen els José Luis i Mariano Peset en el seu famós llibre de la Universitat del segle XVIII, doncs Cervera és una més. Cervera no llueix per cap modernitat de les que potenciaven en aquell moment doncs, els consellers sobre aquesta qüestió, que era Pérez Bayer, dos valencians, Pérez Bayer i Gregori Mayans. No? El context, com dic, és aquest context del prereformisme, és fill, aquest prereformisme, del projectisme o l'arbitrisme del XVII, aquests arbitristes que volien d'alguna manera canviar les institucions de la societat,
i que està molt ben reflexat en una obra d'un, com diu Martín Gaite, d'un empapelado per la Inquisició, que era Macanaz en un llibre, Melchor de Macanaz, en un llibre que diu El Testamento d'Espanya, fa una crítica a les universitats de la seva època. No? Doncs alguns deixebles de Macanaz, que, insisteixo, va ser processat per la Inquisició, per la seva osadia, doncs són una mica els principals ideòlegs de la nova Fundació Cerverina, que bàsicament pretén tres coses que després no funcionen. Primer, treure poder a l'Església, no? Està en la línia del regalisme de Macanaz, no? I per tant, en aquest sentit, és la seva principal aposta. Després, intentar acabar amb les disputes de les escoles bàsicament eren religioses, els suaristes, els tomismes, els franciscans, els agustins, i en tercer lloc, doncs, implantar un sistema absolutista. Estem en una època d'enfortiment del poder absolut del monarca, que és una disputa que tot el segle XVII, excepte França, està a Europa, aquí relativament fracassada després de la Guerra del 40, però hi ha un enfortiment de l'absolutisme, el despotisme il·lustrat que diuen alguns, o l'absolutisme il·lustrat que diuen altres. Doncs això és una aposta per controlar totes les institucions del país, tenint en compte que les universitats no eren institucions d'interès per part dels governants en aquella època. Per què es pot fer aquí això? Bueno, es pot fer perquè Catalunya per la guerra. Si no, no s'hauria pogut fer mai, no? I aquest grup de regalistes, curiosament, i jo diria, mai he entès molt bé com s'entenien, molt apoyats per la Companyia de Jesús, pels jesuïtes, són els artífecs de la creació d'aquesta universitat. Concretament, hi ha dues persones que són bàsiques, que són un conseller del Consell de Castella, que es deia Luis Curiel, va morir l'any 24, que en els llibres veig que el confonen amb el fill, amb Juan Curiel, que va ser juez d'impremtes en Carlos III. No és el mateix, però el confon hasta Domínguez Ortiz. Hi ha Luis Curiel, un abat, que hi ha l'abat Vivancos, i protegits per un deixeble que després va anar canviant d'opinió, de Macanaz, que era el secretari de Gràcia i Justícia, que era José Rodrigo, que després va tindre el títol de marquès de la Compuesta, ja diré per què. Aquesta aliança d'aquest grup, aquest grup ja intentava fer reformes. De fet, ho va intentar Sevilla, ho va intentar Saragossa, amb un rotund fracàs. Perquè, clar, les institucions de l'antic règim eren bastant intocables, eren molt tradicionals, diguem, no? I a més, hi havia interessos externs a la pròpia institució, els que eren els posseïdors de la institució. En l'àmbit mediterrani hi havia molt les ciutats, en altres llocs eren els bisbats, en altres llocs eren les ordres religioses. Aquestes institucions no es deixaven tocar, i menys per un... no havia tradició d'influir, o sigui, no tenien ministres verds en aquell moment, no? Llavors, doncs, varen fracassar a Sevilla. A Sevilla van intentar unificar Osuna, que havia universitat i Sevilla, que els van sortir per la porta de darrere de qualsevol manera. Clar, quan van entrar, però tipus Indiana Jones, quasi, ara els explicaré. I després perquè el context historiogràfic ha millorat tant que ara ens permet, teòricament, entrar a la història de les universitats, com he dit abans, des d'una altra perspectiva que no és la clàssica de la història de les institucions, que era el que s'havia fet fins ara. Avui n'hi ha un arxiu extraordinari, l'Arxiu Històric Nacional, que no es coneixia i que després d'estar dos mesos picotejant per allà, doncs a la doña Vicentita Cortés, que era la directora de la secció de Consejos Suprimidos, li va dir: doña Vicentita, aquí debe d'haver un arxiu de Cervera. Pues no lo hay. Pues debe d'estar. Pues no lo hay. I com era valenciana, i jo també, doncs això em va servir per familiaritzar-me una mica amb ella, per parlant de les falles i la paella, i un dia li vaig dir: doña Vicentita, ¿podíamos ver lo que no tiene usted catalogado? Dice: baja usted conmigo. Hi havia tota una ringlera de 60 lligalls, quasi de 30 centímetres cada un, a dalt d'una pestageria molt, molt alta, que deia Universitat de Saragón. Jo dic: miri, doña Vicentita, tendría que bajarme un... Eso es de Aragón. Y yo: bájeme uno. Clar,
va baixar un, dels 65 lligalls n'hi ha quasi 20 i pico que són la història de la Universitat de Cervera en documents. Els expedients complerts, cosits, expedients de 80 anys, perquè a vegades un pleit durava molts anys, no? Perfectament organitzats, i que era de la corona d'Aragó, no era d'Aragó. Hi havia Gandia, hi havia València, però bàsicament era aquesta la universitat que tenia més documents, perquè com ara diré, era la universitat que depenia directament del govern. I per tant tenia tota la documentació. Clar, aquesta documentació està per explotar. Jo vaig explotar la que vaig poder, però jo diria que l'investigador de les universitats catalanes allà té un filó encara, no? I un filó impressionant per fer tot això que he dit abans, història intel·lectual, història social. I després hi havia una altra part que ningú havia anat a veure mai, que jo sàpiga, que és en l'Arxiu General de Simancas, tota la part que ens serveix molt per estudiar la fundació i la creació de la universitat i la supressió de les anteriors catalanes, que gràcies a aquest arxiu l'he pogut esbrinar, i clar, no és exactament com s'explica, que és l'arxiu del Confessor Real i l'arxiu de Gràcia i Justícia, del ministre d'Educació de l'època, no? I el Confessor Real, que va ser el manipulador d'Ubanton, diversos confessors jesuïtis que van ser els artífecs reals de la fundació, i allà es veu per què es va fer. Per tant, jo diria que aquí n'hi ha molt per fer, i per tant jo el que puc explicar no és la història de la Universitat de Cervera, sinó alguns trets que jo he pogut esbrinar amb els anys que he tingut estudiant aquesta qüestió, que han sigut diversos, i que intentaré sintetitzar amb aquesta intervenció. No entraré en mil detalls que podrien entrar o mil aspectes que podrien entrar, sinó simplement faré una relació de la història d'aquesta institució amb el context de l'època en l'àmbit social i polític, bàsicament, no? Per tant, quan diu el títol de la conferència és la Universitat Borbònica, no? Borbònica vol dir que els borbons tenen una política. Doncs aquesta institució en relació a la política dels borbons. No dedicaré temps a la fundació perquè hi ha la creació de la universitat i a la supressió dels altres, perquè això seria motiu d'una altra intervenció. La tesis que jo defenso i que intentaré explicar molt breument és la següent. Aquesta universitat, que es fa, com diré després, gràcies al desmantelament institucional i la derrota catalana, es pot fer, si no, no s'hagués fet mai, encara que hi havia veus que deien que feia falta una reforma universitària, el mateix Feliu de la Penya doncs ja diu fa temps, escolta, això tindria que mirar-se d'arreglar perquè Solsona venia els títols, vi que estava en litigi en Barcelona perquè no podien donar llicenciatures, hi havia alguna universitat conventual que no era considerada pels de Barcelona com a tal. Aviam, hi havia un debat anterior, que ve del segle XVII, no és un debat del XVIII. Però independentment de la fundació i de la supressió de les altres, una vegada fundada, jo intentaré explicar què volen fer els que la funden, què passa després i quin és el balanç general d'aquesta institució. Començaré pel balanç. El balanç és que és un fracàs. És un fracàs com a institució en funció de les aspiracions que durant alguna part del segle XVIII tenien els il·lustrats de la cort. És un fracàs. Cervera no és una renovació en relació al conjunt d'universitats dels 700. Totes són una mica un llastre cultural, excepte excepcions, com podem trobar a la Universitat de València, la Medicina, alguna cosa a Oviedo, alguna cosa a Granada, una mica a Sevilla, però en general les institucions universitàries són un desastre. Entès el desastre com a elements de renovació intel·lectual i cultural o com posar-se al dia en el que era el pensament il·lustrat de l'època en l'àmbit europeu. És un desastre. Aquesta és la conclusió a la que jo arribo. La fundació ve de la mà de lo que Domínguez Ortiz parla del prereformisme. No? Domínguez Ortiz parla que el reformisme borbònic que situa bàsicament a partir del regnat de Carles III, Domínguez Ortiz parla que en els primers anys de Felip V hi ha una tendència que ell diu prereformista, que jo més que prereformista la qualifico de regalista, però
amb elements reformistes, i aquesta universitat és fruit d'aquesta tendència. Tendència que ràpidament fracassa perquè creen un model d'universitat que és atípic, que no funciona, que hi ha una desgana per part de la corona posteriorment davant del model, i quan arriba tot l'àmbit de les reformes universitàries que expliquen els José Luis i Mariano Peset en el seu famós llibre de la Universitat del segle XVIII, doncs Cervera és una més. Cervera no llueix per cap modernitat de les que potenciaven en aquell moment doncs els consellers sobre aquesta qüestió, que era Pérez Baller, dos valencians, Pérez Baller i Gregori Mallans. No? El context, com dic, és aquest context del prereformisme, és fill, aquest prereformisme, del projectisme o l'arbitrisme del 17, aquests arbitristes que volien d'alguna manera canviar les institucions de la societat, i que està molt ben reflexat en una obra d'un, com diu Martín Gaite, d'un empapelado per la Inquisició, que era Macanaz, en un llibre, Melchor de Macanaz, en un llibre que diu El Testamento d'Espanya, fa una crítica a les universitats de la seva època. Doncs alguns deixebles de Macanaz, que, insisteixo, va ser processat per la Inquisició, per la seva osadia, doncs són una mica els principals ideòlegs de la nova Fundació Cerverina, que bàsicament pretén tres coses que després no funcionen. Primer, treure poder a l'Església, no? Està en la línia del regalisme de Macanaz, no? I per tant, en aquest sentit, és la seva principal aposta. Després, intentar acabar amb les disputes de les escoles. Les escoles bàsicament eren religioses, els suaristes, els tomismes, els franciscans, els agustins. I, en tercer lloc, doncs, implantar un sistema absolutista. Estem en una època d'enfortiment del poder absolut del monarca, que és una disputa que tot el segle XVII, excepte França, està a Europa, aquí relativament fracassada després de la Guerra del 40, però hi ha un enfortiment de l'absolutisme, el despotisme il·lustrat que diuen alguns, o l'absolutisme il·lustrat que diuen altres. Doncs això és una aposta per controlar totes les institucions del país, tenint en compte que les universitats no eren institucions d'interès per part dels governants en aquella època. Per què es pot fer aquí això? Bueno, es pot fer perquè Catalunya per la guerra. Si no, no s'hauria pogut fer mai, no? I aquest grup de regalistes, curiosament, i jo diria mai entès molt bé com s'entenien, molt apoyats per la Companyia de Jesús, pels jesuïtes, són els artífecs de la creació d'aquesta universitat. Concretament, hi ha dues persones que són bàsiques, que són un conseller del Consell de Castella, que es deia Luis Curiel, va morir l'any 24, que en els llibres veig que el confonen amb el fill, en Juan Curiel, que va ser juez d'impremtes en Carlos III, no és el mateix, però el confon hasta Domínguez Ortiz. Hi ha Luis Curiel, un abat, que hi ha l'abat Vivancos, i protegits per un deixeble que després va anar canviant d'opinió, de Macanaz, que era el secretari de Gràcia i Justícia, que era José Rodrigo, que després es va tindre el títol de marquès de la Compuesta, ja diré per què. Aquesta aliança d'aquest grup, ja intentava fer reformes. De fet, ho va intentar Sevilla, ho va intentar Saragossa, amb un rotund fracàs. Perquè, clar, les institucions de l'antic règim eren bastant intocables, eren molt tradicionals, diguem, no? I a més, havien interessos externs a la pròpia institució, els que eren els posseïdors de la institució. En l'àmbit mediterrani hi havia moltes ciutats, en altres llocs eren els bisbats, en altres llocs eren les ordres religioses. Aquestes institucions no es deixaven tocar, i menys per un... no havia tradició d'influir, o sigui, no tenien ministres verds en aquell moment, no? Llavors, doncs, varen fracassar a Sevilla. A Sevilla van intentar unificar Osuna, que havia universitat i Sevilla, que els van sortir per la porta de darrere de qualsevol manera. Clar, quan van es desmuntava, van dir, aquest és el nostre. Els jesuïtes feia anys que intentaven introduir-se a l'àmbit universitari,
amb un fracàs absolut. Soldevila ho explica molt bé, aquestes baralles entre col·legi de Cordelles i la universitat, o la lluita al Consell de Cent per ubicar algunes càtedres suaristes que mai les podien col·locar perquè els dominics dominaven la Universitat de Barcelona. Doncs, bueno, ho veuen tot molt fàcil i és aquí on comencen a fer la seva aposta. I, per tant, no té res a veure, això ho dic ara, això ho dic a Cervera i queden més tranquils quan ho dic a Cervera, no va tindre res a veure la ciutat. Perquè jo vaig fer aquesta tesi perquè quan era petit, el meu pare, quan passava amb el cotxe cap a Lleida, deia, mira, aquí hi ha un poble de burros, perquè eren tan burros que van demanar un port de mar i el rei diu, perquè no sigueu tan burros, els hi va fer una universitat. No? Això, el meu pare era un pagès de l'Empordà, no era una persona culta. Jo tenia 5 o 6 anys i sempre em va quedar, jo, no és possible això, com volen un port de mar un lloc que no hi ha mar. No? Jo crec que va ser inconscientment un dels motius que a mi em va dir, bueno, aviam què hi ha d'això. No? Bueno, d'això no hi ha res, com és natural, i menys d'aquesta barbaritat. N'hi ha res tampoc de que la Cervera tingués res a veure en la creació. Això, quan ho digui allà, queden molt tranquils perquè ja no se senten tan botiflers com tothom els diu que són. No? Inclús hi ha una carta del confessor real, bueno, van enviar dues persones, un deia Roca, un deia Ganyet, que van estar 3 anys i el primer any encara no havien pogut visitar ningú. I al final van comprar unes copes de plata i els van regalar a la senyora d'un alcàrrec del govern. Aquestes copes de plata van ser un mal de cap perquè després els van processar per malversació de fons quan van tornar i van ser condemnats. I mai varen poder parlar amb ningú, aquests senyors que anaven de Cervera. Inclús en algun dels memorials que hi ha, que alguns estan a Cervera, altres els he trobat fora, en algun lloc parlen no sé què, de que la Universitat de Solsona es traslladi a Cervera. L'únic que demanen, que la de Solsona es traslladi a Cervera. En algun altre memorial parlen alguna cosa de la de Lleida, però no ho demanen. Inclús el confessor els hi fa una carta dient la ciutat de Cervera pusiese sus ojos en lo que fuese de mayor su conveniencia, però que se olviden de lo de la universitat. O sigui, el mateix que diuen, aquests senyors no tenen res a veure. Per tant, els de Cervera poden estar tranquils que no varen ser els culpables ni els causants d'aquest trasllat. Una vegada fundada aquesta universitat, que va tindre, com després diré, unes vicissituds en la creació molt llargues, van estar 14 anys per poder-la legalitzar, molt temps, no? No havia manera de legalitzar la universitat. La universitat va tindre inicialment un model lligat a aquest pensament regalista, prereformista, que tenia, diguem, 4 característiques. Primer, la universitat depèn del rei i depèn de l'organisme que el rei determini per manar-la. Per tant, ni consells de ciutat, ni bisbats, ni ordres religioses. És l'absolutisme pur i dur, que era, diguem, el model, diguem, borbònic de la creació del nou estat i que també té un reflexe amb la nova planta, diguem, no? Crec que això va a part de la nova planta, no va amb el paquet de la nova planta, no cita res de la universitat, va per un altre camí, diguem, no té res a veure. En segon lloc, acaba en l'estructura participativa. Abans hem parlat del model bolognès, on hi ha una certa participació dels estaments, inclús dels estudiants, a Bolonya inclús podien ser rectors un propi estudiant, de les bicefàlies que tenien... Aquí no, aquí la participació és absolutament en la tendència d'ara, que volen que el rector sigui nomenat per dalt, que tot té que ser per dalt ara. No? Doncs aquí ja ho fan això, Això que ve ara, doncs ens sembla que aquí ja el senyor Felip V ja ho va fer. En tercer lloc, hi ha una novetat, aquesta sí és una novetat interessant, I és que la Real Hisenda s'implica en el finançament de la universitat. La monarquia mai havia pagat universitats, havia donat privilegis, no? Ja la podem fer, Carles I doncs, va donar el privilegi, com va fer Alfons el Magnànim a la de Barcelona, però el que donava era la xapa, deia, vostè ja pot ser una universitat, busques les peles per poder-la finançar. Aquí no, aquí hi ha un cert implicació financera. I en últim lloc, doncs, en aquest primer moment, en aquest primer moment,
hi ha una pretensió d'un cert ajornament, no? Després diré per què. No? Veiem alguna d'aquestes característiques, la del govern, el govern del centre. Ja dic, se suprimeix la figura de rector, encara que sí que es crea la figura de rector, dura uns mesos, la treuen, i creen dos figures absolutament poderoses i absolutament inqüestionables, que és una figura d'un ministre protector, que és un membre del Consell de Castella, viu a Madrid, i la figura del poder real executiu, que és, allà riu el nom, el canciller, el cancel·lari, en la documentació diu cancel·lari, que és l'autèntic poder presencial, i l'altre és el poder, diguem, a distància. Per tant, hi ha un ministre al Consell de Castella que és el que realment diu protector, perquè aquest personatge, que mai va ser un eclesiàstic, això sorprenia molt a l'època, perquè normalment això de les universitats, al Consell de Castella hi havia bisbes, doncs no hi ha cap bisbe, és un civil, normalment és un antic estudiant, un antic graduat de Salamanca o de Valladolid, excepte un català, que es deia Ventura Güell, tots els altres van ser d'allà. Aquest senyor tenia inicialment, en els primers moments, que garantir que el projecte singular que es creava per la Universitat de Cervera funcionés. I la manera de protegir-lo era, primer, protegir-la de les institucions del país que havien tingut una universitat en el seu, sí que en els ajuntaments i sobretot els bisbats. Inclús envia un senyor que es diu un militar, que deia Agüero, Haro de Agüero, que va recorreguent tota Catalunya dient, escolta, que ara ja no, ara és Madrid. Aquest ministre protector és una figura que no funciona perquè només dura 30 anys o 31 anys. En el 48 treuen la figura perquè era una anomalia. I l'altra figura de poder absolut, a diferència del sistema de govern que tenia les universitats de l'època, era, no, ja dic, no hi ha càrrec de rector, va haver un càrrec de rector al final de la història de la universitat, quan marxa Sant Pere de Portella, tot això, sí, fan una figura de rector, però durant tot el temps no hi havia rector, era el canciller. El canciller normalment recau fins a l'any 52 en acadèmics catalans, els dos primers van ser dos proborbònics, els de Santa Coloma, els Queralt, i després van ser acadèmics generalment vinculats a l'àmbit jesuític. Havien estat professors del Col·legi de Cordelles o havien estudiat a Cordelles i a partir del 48, quan hi ha un conflicte, l'any 52, perdó, quan hi ha un conflicte bestial amb l'últim conseller català, cancel·lari català, que es deia Alós, que el desterren d'Espanya i el fan fora del país, doncs a partir d'aquell moment ja nomenen cancellers aragonesos, en general, fins al final de segle, que tornen a haver catalans, i els dos últims importants, van haver tres més, van ser Ramon Llàcerdou, que té un carrer aquí mateix, i el doctor Torre Badella, que va ser l'últim gran defensor de la universitat, un carlí de pro. Aquests personatges tenien un poder, insisteixo, absolut, eren poder acadèmic, hi havia després un cap d'estudis, poder del monopoli d'impremta, perquè Cervera tenia el monopoli de la impremta en tots els àmbits d'estudis i també amb els catecismes, no? Hi ha un debat molt llarg amb els bisbes, perquè Cervera els volia fer en català i els bisbes els volien en castellà, i ells es mantenen en que tenien que ser en català, era la manera de que la gent els entengués, clar. I en l'àmbit judicial, hi havia un fur, com s'ha dit abans, un fur acadèmic, que els estudiants acadèmics, familiars i personal al seu servei tenien un fur especial i ell era el jutge jurídic, en lo civil i en lo penal, en lo criminal. No? Clar, aquest canceller, doncs, és una figura que funciona d'acord
amb l'absolutisme del 18 fins al final de segle, quan es començava a llogar tot i els cancellers són qüestionats inclús pels estudiants i pels propis professors, amb conflictes amb estudiants, que inclús van fer acabar el curs moltes vegades al mes de febrer en comptes del juny, i perquè fem manifestacions, que això la gent no ho sap. I sobre els professors, absolutament arbitrari. Per exemple, perquè tinguin una idea de lo que era el poder del canceller. Ja voldrien els rectors actuals tindre tant poder. Diu Finestres amb una carta, Josep Finestres, no el germà, no el Jaume, Finestres amb una carta, diu: ahir a la nit m'hi arrestà lo senyor canceller, baix pena de 1.000 lliures, era un dineral per l'època, i me suspengué de càtedra. No sé encara per què, ni si en procés o sense ell. O sigui que, pam, vostè fora de la càtedra i 1.000 lliures. I ell diu: diuen per una arenga que vaig fer ahir en un grau, en un tribunal d'allò, de projecte final de tal, ell va fer una arenga, diuen per una arenga que vaig fer ahir en un grau, que ell i un altre pensaren malament i sense fonament los satiritzava. O sigui, per aquest motiu, aquest senyor, que és el catedràtic més conegut de la universitat, va estar, al final va estar 2 mesos, amb pressió domiciliària. Per tant, en això us faré una idea del poder del canceller que tenia sobre tothom, i en aquest cas sobre un dels personatges més importants, perquè inclús ell va ser vicecanceller durant una època, el propi Finestres. No? El finançament. Bé, el finançament també és una novetat, per tant, això és novetat. Novetat respecte a lo que era el conjunt d'universitats, que com s'ha dit molt bé abans, eren en general del model bolognès. Aquí és una universitat diferent, amb renglera amb l'absolutisme de l'època. El finançament és una altra novetat. Inicialment, quan es crea la universitat, o quan es trasllada, perquè quan es crea la cosa canvia una mica, la universitat es financia per unes partides que dona la intendència, però sobretot per el trasllat de rendes de les dues ciutats que tenien les dues principals universitats de l'època, que era Barcelona i Lleida. Llavors, a Barcelona hi havia una despesa, que era el que eren el tret de portes, no? El que pagaven per entrar als consums, que deien quan jo era petit, el tret de portes, i a Lleida era una cosa que deia la lliura del vi, que era sobre la producció de vi. Doncs aquests pagaments van de seguida cap a la nova universitat. I part dels rendes de la universitat eclesiàstiques de la Universitat de Lleida, el que deien els oncenillos d'Aragón i una sèrie de censos que tenia la... Se financia inicialment així. Però ràpidament la corona determina que aquesta nova universitat té que ser finançada per l'aportació dels bisbats, dels 8 bisbats que tenia Catalunya. Cosa que ràpidament els bisbats es posen d'ungles perquè ningú volia pagar. La manera de pactar això va ser: farem un col·legi major, que era el col·legi dels 80, on hi haurà de cada bisbat 8 amb beca. Cada bisbe podrà enviar 8 persones becades. No tindran que pagar ni despeses, ni les matrícules, ni els drets de graduació. Aquestes rentes són les que completaven, en altres, que ara no entraré perquè això és molt complicat, tinc tota la documentació de la comptabilitat, si algú vol fer un estudi ja li deixo, la tinc fotocopiada. Doncs és en el que se financia. Però la corona assumeix en part el cost de l'edifici. L'edifici va costar 1 milió de lliures, només n'hi ha un edifici a Catalunya més car, que és el castell de Sant Ferran de Figueres, que va ser més car que aquest. Aquest és el segon més car, és caríssim aquell edifici, i dura la seva construcció molts anys. La primera inauguració va ser en 1760 o per aquí, perquè encara es va tindre que fer més. No? Això com es paga? Bueno, això es paga perquè la corona renuncia al catastre de la ciutat, que eren 3.000 lliures catalanes de l'època, i aquestes 3.000 lliures que la universitat tindria que pagar, com tot el sistema
d'impositiu nou, que és el sistema catastral, a la corona, van cap a l'edifici, perquè això és insuficient i hi ha uns emprèstits, n'hi ha uns que són, diguem, com crèdits, però després n'hi ha algunes aportacions directes a la construcció de l'edifici. Finalment, la universitat aconsegueix finançar-se amb unes rentes que en comparació amb altres universitats no estaven malament, eren quasi més de 20.000 lliures catalanes per la part acadèmica, per pagar professors i despeses corrents, que si comparem com Salamanca o comparem a altres llocs, doncs era un pressupost raonable, no? I que provenia de bisbats, de les antigues, diguem, rendes de Lleida i Barcelona, una part també de la Pia Almoina de Vic i algunes més, i el que els bisbats van pagant, que no sempre va ser fàcil. I, per últim, també intenta, amb la seva concepció, insisteixo, aquesta és una altra, diguem, novetat del punt de vista institucional, no es feia així abans, és la reforma d'estudis. Inicialment, aquests regalistes tenen una discussió molt forta en el Consell de Castella, que quan fa la universitat i el Consell de Castella ho admet, diu, bueno, doncs que sigui igual que el Pla de Salamanca. Salamanca es considerava la gran universitat de l'època. I els regalistes es neguen. No, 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 tenim que fer un altre pla. I en documents i en uns estatuts no editats, que estan a mà encara, i que no són públics, perquè clar, no es van passar mai per la impremta, creen un sistema de càtedres una mica més renovador de lo que era habitual en Salamanca. Per exemple, intenten acabar amb la discussió d'escoles, suaristes, tomistes, etc., i proposen la creació d'una càtedra de matemàtiques, que per aquell moment era innovador, una càtedra que ells diuen de filosofia de Cartesio, que volia dir una càtedra de filosofia de Descartes, unes càtedres, diguem, lligades a la física més, no experimental, però una mica més oberta a lo que seria la física més moderna, no newtoniana, però en aquesta línia, i dintre de l'àmbit eclesiàstic o literari, doncs proposen obres, perquè allà diu el llibre de text que tenen que tenir, diguem, una mica més obertes, no? Dintre de l'ortodoxia, no ens equivoquem. Això no funciona, no funciona mai, mai va funcionar això. Això és paper, però amb el procés de creació que va acabar de fet en l'any 34, 31-34, tot això ja desapareix, això marxa del pla i trobem ja, no Salamanca, però una universitat tradicional. I en algun àmbit, per exemple, com a medicina, sempre va ser una facultat desastrosa. Així com els grans historiadors de la història de la medicina, com Ballester i altres, van trobar a la Universitat de Lleida, en el segle XV, personatges com Arnau de Vilanova, els que s'han citat abans, Jaume Roig, etc., que sí que aporten una certa renovació, per lo que diuen aquests historiadors, a l'àmbit mèdic, Cervera en això va ser un desastre. La medicina sempre va ser una medicina romanista, una medicina, ahir explicava l'aula magna de la Universitat de Barcelona, que mai varen fer clínica, després ja ven la clínica, i explicava l'anècdota que la vull tornar a explicar, i és que clar, no tenien, la gent que tenia una mica de mitjans no anava a l'hospital com anem ara, es posava malalt a la casa i el metge el visitava a casa, no? I els rics morien a casa, tothom moria a casa. Només anaven als hospitals els pobres de solemnitat. Allà tenien un hospital a Lleida també, no? Com aquí el de Santa Creu i Sant Pau. Clar, no hi havia malalts, mai. I quan venia algun delegat de Madrid, algun allò, fent unes batudes per lo que avui en dia diguem la Segarra, i el pobre que trobàvem l'enxampaven i el fotien en un llit. I quan entrava allò i explicaven allà, hi havia uns tios allà tombats, no? Que com eren pobres devien tenir mala cara, doncs, i deien, no, tenim malalts, no? Tenim malalts, perquè clar, la moda era que tenia que fer clínica, no? Ja sonava que tenia que fer clínica, però no tenien clínica. Sempre va ser un desastre. A diferència del que va passar en alguna altra universitat, per exemple, la renovació de la medicina a València en el 18 va ser important, no? Va haver ja tot una... Aquí no,
Si la universitat hagués estat a Barcelona, probablement hagués passat igual, dic probablement, que a València, perquè hi havia un gran hospital on es podia, allà va ser un desastre. Va haver intents de reforma, van enviar un metge, el protomèdico, que era Mas de Vall, els hi va fer un pla nou, un senyor que havia estudiat a Montpellier, que sabia per on anava la medicina més renovada, varen fer tots el pla, varen fer veure que feien tot com tenia que ser, allò va marxar aquell senyor i allò també va quedar en el paper. I després, clar, com, com la facultat va quedar sempre humiliada, perquè quan aquí es va fer, aquí davant, el col·legi de cirurgia, un col·legi militar, quan va venir els que havien fundat el de Càdiz, en Pim Bernat, en Virgili, van fer aquest col·legi, que aquest col·legi, encara que eren cirurgians, ja aportaven coneixements de clínica, de farmacologia, estudiaven botànica, estudiaven la fisiologia d'una altra manera, i clar, els de Cervera es van posar d'ungles perquè si un volia ser bon metge, aquí no podia ser metge, tenia que ser cirurgià, però sabia més un cirurgià d'aquest col·legi d'aquí davant que un metge de Cervera. Inclús al final, la mateixa corona va obligar a que tots els que feien el títol de batxiller o llicenciat de Medicina de Cervera, l'últim any el tinguessin que fer aquí. Perquè era la manera de poder fer alguna cosa, de curar la gent, aquí tenien l'hospital aquí mateix, diguem, no? Per tant, el Col·legi de Cirurgia va tindre el prestigi i Cervera sempre va ser. En altres àmbits, ja tindré que anar una mica més ràpid, en altres àmbits, en la filosofia, que si consulteu les històries generals del pensament, aquests volums que hi ha, Història del pensament espanyol i qualsevol manual general, sempre veureu que ha triomfat una autèntica fal·làcia, que és que a Cervera va haver una escola filosòfica, que diu l'escola cerverina, que és caracteritzada per l'eclecticisme, escola eclèctica. Per què diu escola eclèctica? Perquè davant del tomisme ranci, es diu que a Cervera havien una apertura als coneixements i al pensament filosòfic del segle. Això va ser un muntatge de Frederic Clasclar i del bisbe Torres i Bages, que varen dir que a Cervera, davant de la impietat i de la secularització del pensament del segle XVIII a tot arreu, inclús dintre de la il·lustració, o dintre de la il·lustració espanyola, jo dubto molt que sigui una il·lustració en mayúscula, sempre l'he vist en petita, en minúscula, doncs dintre de la il·lustració espanyola, doncs davant d'aquesta impietat, a Cervera, Torres i Bages i Frederic Clasclar, que va ser Issanuy, que va ser el fundador de l'escola de la Fulla Parroquial Catalana, doncs van dir, havia un nucli important de gent que va mantenir el pensament cristià tradicional. I ahir llegia un document de Torres i Bages que deia van resistir amb l'aristotelisme aquells que volien introduir a Gassendi, a Newton, a Descartes, i això és el que diu Torres i Bages i Clasclar, Ignasi Casanovas, de l'escola cerverina. Temps després, el pare Ballori, i això ho he parlat jo amb ell, ho vaig parlar amb ell diverses vegades, diu, no, sí que hi havia una escola cerverina eclèctica, perquè hi havia uns jesuïtes, que eren Aymeric, Cerdà, Llampilles, Codorniu, una sèrie de jesuïtes, que sí que van introduir pensament modern. I és cert, no modern, sinó més obert. Mateu Aymeric, que després va anar de rector a Gandia, una universitat jesuïtica, després va anar a Itàlia, Cerdà era un gran matemàtic, Llampilles va introduir algun tema de pensament no il·lustrat, però sí que... Però aquells van estar a Cervera quatre dies, perquè el pare Ferrusola, que és el que manava dels jesuïtes, els va fer sortir per la porta immediatament. Per tant, aquest eclecticisme de l'escola cerverina es té que rebutjar. Ja per acabar, molt ràpidament, etapes de la universitat. Jo he determinat bàsicament cinc etapes, que les pràcticament les citaré. La primera etapa, que és l'etapa de la creació. L'etapa de la creació és un moment d'inseguretat jurídica
perquè ni la Real Junta de Govern de Catalunya ho va acceptar. La Real Junta proposava inicialment fer el que havien fet a València, que era manar de la Universitat de Barcelona directament. A València ho van fer així. Després van fer una proposta, fer dos. Una que anés a Granollers, no sé per què, a Granollers, i que es quedés la de Lleida. Van haver moltes possibilitats. Però al final aquest grup i el ministre d'Educació, de Gràcia i Justícia, van aconseguir traslladar a Cervera el que s'havia traslladat provisionalment a l'any 14. L'any 14 una part va anar a Girona, una part, la de Medicina, va quedar a Barcelona i una part va anar a Cervera. I l'any 17 el decret d'erecció la va... Però clar, una universitat no podia ser universitat si no era pontifícia, que era més important que ser reial. I llavors és quan mor Lluís Curiel en l'any 24, hi ha un intent de portar de nou la Universitat de Barcelona per part del Consejo de Castilla. El Consejo de Castilla diu, el intento de erección de la nueva universitat en Cervera i la extinción de la de Lérida i Barcelona, que eren els dos que consideraven, els altres no. No solamente haya la Cámara ser defectuosa e imperfecta, sino que padece el gravísimo escrúpulo de haberse practicado con evidente transgresión de las bulas apostòliques. Per tant, en aquest moment, quan mor Curiel, diuen, escolta'm, això és un lío, desfem-ho. Això ho firma Pascual de Campos, Álvaro José de Castilla, Juan Blasco de Orozco, firma aquesta gent, signa aquesta gent. Però bueno, això no va triomfar i al final el marquès de la Compuesta, José Rodrigo, en un canvi de papa, va aconseguir l'any 31 la bula imprescriptabilis, que és la bula de reconeixement, i l'any 34 la bula de traspàs de les rentes dels bisbats, que després va tardar moltíssim en funcionar. Per tant, va ser un moment de gran incertesa jurídica perquè els promotors van quedar dèbils davant de l'acord, l'Església va contraatacar i llavors l'any 28 els van imposar un canceller, que diu el canceller Meca, que era un canonge de la Universitat de Lleida, contra Lleida, contra Cervera. I quan va morir el Narcís de Queralt, va ser el primer canceller, la catedral de Lleida va dir, escolti'm, com el títol de canceller han traslladat al mestre escola de la Universitat de Lleida, el canceller que té que veure ara és el mestre escola de la catedral. I va anar un canonge que deia Meca, va anar contra la universitat, però ja estava així, i fins que ell no va morir, va ser que... I l'acord s'ho va menjar fins que negociava amb el cardenal Belluga i el cardenal Bentivoglio, que era el prodatari, fins que negociava que el papat digués, no, aquesta és la nova. Fins a l'any 31 van estar que no se'n sortien. Després hi ha l'experiència cerverina. L'únic període que Cervera és com més o menys en l'àmbit de govern i en l'àmbit, diguem, més organitzatiu, no en el cultural ni en l'intel·lectual, com va ser concebuda, que és aquest període que va ser un desastre, perquè no va funcionar el model. El model del ministre protector i el canceller era un xoc continu. Un estava allà i l'altre manava des de Madrid, i a l'últim període, que hi havia un canceller que es deia Alós i un protector que es deia Ventura Güell, va ser a mort. Alós tenia un germà que era un membre important de l'Audiència de Barcelona i un altre germà que era general de l'exèrcit, una família estudiada, molt estudiada ja a Catalunya, aquesta família. Doncs aquell genyó es va veure en força i es va enfrontar, tant és així que va plegar el protector i ja mai més es va cobrir aquest càrrec. O sigui que va desaparèixer el model. Ja ningú del govern manava a la universitat. Aquest Alós, que havia sortit victoriós, va tindre, per temes de jurisdicció amb el marquès de l'Ensenada, un enfrontament de jurisdiccions i el van desterrar, el rei el va desterrar. No va arribar a sortir mai, perquè van fer, com tenia familiars potents, la típica triquiñuela. És que s'ha posat malalt, estava malalt a Barcelona, i deien, no ens fiem, que vagi un metge, un forense, a mirar si està malalt realment. I llavors li feien pujar la febre i entraven i estava allà. No pot marxar a França perquè encara està malalt. I mentre aquest període, que va durar dos o tres mesos, ell estava fent-se el malalt, doncs al final el van perdonar i va retornar de canceller. Després ja es va acabar el model,
va entrar en un període del, que jo diria que es pot considerar del 67, l'expulsió dels jesuïtes, fins a la guerra del francès, que és el període més normal, entre cometes, de la universitat, perquè és com un altre, ni millor ni pitjor, és com un altre. I aquí és on comencem a trobar que la universitat es renova internament. Per què? Perquè comencen a crear-se els dos grups de profes, els profes més tradicionalistes i els profes que volen en sentit dir. Inclús hi ha una subscripció a l'enciclopèdia que ràpidament prohibeixen, però hi ha algú que es va subscriure a l'enciclopèdia. Però d'alguna manera és com un altre. Ells és quan fan la llei general d'universitats del 71, la del 84, ells són una universitat obedient, acostumades a obeir, així com altres es plantaven, ells sempre obeien el que manin i anaven fent tot el que deia l'acord, però després la pràctica era una universitat bastant trista. No? Al final sí que va haver ja una identificació de professorat més renovador que en el període següent va ser depurat. El període següent, que és la restauració després de 1814, que també en el canceller, que era el Llàcer de Dou, hi ha una primera depuració a l'any 14, hi ha un tancament cultural molt en la línia de l'absolutisme. Per exemple, un llibre d'un eclesiàstic català, de Fèlix Amat, és prohibit per sospitós, imagineu. Això és, no Newton, Fèlix Amat és prohibit per llegir pels estudiants i pels professors. Aquí hi ha un tancament cultural de la universitat que se radicalitza molt més després de l'any 23. Sabeu que l'any 22 va ser traslladada a Barcelona, els liberals la traslladen, comencen a crear una nova universitat aquí a Barcelona, molt similar amb la mentalitat del liberal unionista de l'any 42. Això s'acaba, torna a Cervera i aquí sí que depuren a qualsevol professor que sigui sospitós, ja no d'obertura sinó de proliberal, i es queda la universitat absolutista. Curiosament és el període on estudien en aquesta universitat gent després molt il·lustre, no? Per exemple, en Jaume Balmes, o Milà Fontanals, o Martí d'Eixalà, no? És l'època que són aquests... No, Martí d'Eixalà inclús va ser catedràtic d'aquesta universitat, no? Després de la de Barcelona. O sigui, és una època que estudien gent molt il·lustre, però la universitat, quan la mirem en aquest període, és una universitat lligada a l'absolutisme a matar. Tant a matar que en l'últim període, quan l'any comença les guerres carlines i la lluita entre carlins i liberals fa que Cervera quedi en perill, és trasllada cap a Solsona, cap a Sant Pere de la Portella, i allà a la universitat, que ja té 200 o 300 estudiants, a mitjans del segle XVIII havia arribat a tenir 2.000. Era una universitat, imagineu Cervera amb 2.000 forasters. No? Doncs en aquell moment ja la universitat és la universitat carlina, o sigui, que aposta pel carlisme clarament. Al final és pràcticament doncs, el resquici del carlisme més ranci i de l'absolutisme més ranci en l'àmbit cultural. I res més, torna a Barcelona de la mà d'alguns dels depurats de l'any 24, d'alguns que havien estat a la Junta de Comerç, a les escoles de la Junta de Comerç, i alguns personatges il·lustres que creen ja la nova Universitat de Barcelona, que és la que hem conegut fins ara i la que m'honoro en ser professor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Prats, per aquesta exposició sintètica que només pot ser fruit després de tants anys de recerca i d'alguna troballa certament ben suggestiva, com ens al·ludien els nous arxius, que encara tenen matèria per treballar, com així esperem pugui fer-se. Donarem